Primera victòria de Maristes a Copa després del revés sofert a la pista als Jacsans en la primera jornada. Els de Javi Espinosa, encara amb la baixa d'un Marcos Morales que continua sancionat, van treballar valent per vèncer el filial del Mataró, un equip molt rocós. Amb Roger Franch, tampoc disponible, ja que tot just fa uns dies que ha aterrat a Madrid. Després de treballar-hi allà els últims mesos, va ser el seu cosí, Quim, el jugador que exerceix una temporada més com a líder espiritual de l'equip i que, juntament amb altres com Cani i Pol Vidal, conformen un bloc basat en la força i en la química del grup per sobre de tot. Molta il·lusió, què voleu que us digui. Jo estic molt content que la gran part del bloc segueixi de l'any passat. Va ser un bloc que, tot i els resultats no acompanyessin, va funcionar molt bé. I a sobre hem sumat gent amb experiència, que ha sumat molt bé al grup. La dinàmica és molt bona, la dinàmica és molt bona i per aquí és on construirem, amb il·lusió i amb ambició. Hem de competir, no? Al principi del partit hem dit que si tenim un ritme alt podríem competir i no perdre la cara al partit. I així ha sigut fins al tercer quart, no? Que inclús el tercer quart el guanyem i et fiquem a 3. Després, bueno, ens hem enfonsat ja anímicament amb dos o tres accions. A demà ens ha castigat molt, molt bé totes les errors individuals i col·lectius que hem tingut. Ens els ha castigat tots i nosaltres cada vegada ens ha costat més. De menys a més van anar els de Javi Espinosa i és que després de tres quarts igualats, la de Mar va acabar amb la resistència mataronina l'últim quart, amb un espectacular parcial de 21-6. El retorn a casa a Carles Buch reforça la posició d'1 molt ben apuntalada amb la continuïtat del tarragoní Adri Ribas, mentre que Aritz Tomàs s'ha convertit en un reforç important al perímetre per aportar veterania necessària en un grup tan jove. Bueno, la veritat que molt bé, els nous ens hem adaptat bé, ens han acollit superbé tot l'equip i ara falta en Marcos, que estava sancionat, la setmana que ve és l'últim partit que encara no pot jugar. S'ha incorporat en Roger aquesta setmana, o sigui que ja d'aquí dues setmanes a tope amb tothom i superbé. Contents. Ens queda molta feina a fer, hem de treballar, hem de millorar, però les sensacions al final són positives, sobretot a la segona part. Objectius, ser millors cada setmana i tant de bo puguem somiar en coses boniques a final de temporada, però pensant en objectius a final de temporada ens limitaria el gaudir del setmana a setmana, que és com ho estem vivint ara. Hem tornat a tindre bons equips. La Lliga EVA haver reduït un grup fa que tant EVA com Copa pugi el nivell. I, hòstia, és molt bo per nosaltres i per tots, no? I que tinguem, bueno, aquesta complexació de categoria amb equips veterans i equips joves en la mateixa categoria. Tothom s'ha anat adaptant. Crec que tots els partits seran treballats per part de tothom. I, bueno, a gaudir-ho, no hi ha cap altre. Al final, màxima al partit de més 18, que va acabar sent la definitiva al marcador i victòria molt necessària pels maristes per dissipar qualsevol dubte inicial. Aquesta setmana, els de Javi Espinosa jugaran el primer plat fort de la temporada, ja que visiten el Juan del Moral per jugar contra el Santa Coloma, un Alberto Torres que ja ha pres nota del seu proper rival.